És el que han de fer els pares d'alumnes que entren al sistema educatiu per primera vegada o canvien de centre el curs que ve. A partir d'avui poden sol·licitar una plaça a les escoles, instituts públics i concertats per als estudiants del segon cicle d'educació infantil, primària i ESO. Com a novetat enguany, a causa de la pandèmia, el tràmit s'ha de fer preferentment de manera telemàtica, seguint aquests passos al web de la Conselleria d'Educació, encara que de manera excepcional es pot lliurar documentació presencialment demanant cita prèvia. El termini per fer la sol·licitud acaba el divendres 12 de juny. FAPA té avui una audiència amb la presidenta del govern, Francina Armengol, i el conseller d'Educació, Martí Marc. Demanaran als responsables polítics els recursos necessaris per evitar contagis quan es reprenguin les classes presencials. En quins recursos poden comptar, tant humans com materials com econòmics, per poder fer que aquest retorn a les aules sigui possible i, òbviament, sigui segur per a tota la comunitat educativa. FAPA proposa utilitzar espais públics municipals com poliesportius, biblioteques o casals de cultura com a llocs on fer classe en aquells casos en què no hi hagi espai suficient als centres escolars. Mentre els alumnes no tornin a les aules, FAPA demanarà avui al govern que prioritzi el pla de conciliació per a les famílies. A dia d'avui ens trobem que les famílies no tenen cap alternativa ni cap recurs extra per intentar fer aquesta conciliació i moltes d'elles ja es troben fent feina o estan a punt de tornar a començar a anar passant de fases. L'audiència serà avui cap vespre al Consolat demà.